Hola, bon dia, soc José Garrido i avui us parlarem del Caixa Enginyers Environment ISR, el nostre vehicle ètic dintre de la gamma de fons ISR que inverteix en companyies que tenen en compte el seu impacte mediambiental, són líders en la lluita contra el canvi climàtic i aposten per noves pràctiques de reducció del consum d'energia. Si bé la cartera no està classificada de cap manera, de forma predeterminada, sí que podem encasillar les companyies en 4 blocs diferenciats. En primer lloc, les energies renovables. Aquí tenim companyies com Gamesa o Vestas, que són líders mundials en la fabricació d'aerogeneradors, que són especialment útils en el cas de l'obtenció d'energia a través de l'energia eòlica. Després tenim una companyia com Iberdrola, que en els seus últims anys ha reduït el seu pes dintre del mix energètic dels combustibles fòssils i ha fet una forta aposta en les inversions en energies renovables. El segon gran bloc seria l'eficiència energètica. Tenim companyies com BMW, una companyia fabricant d'automòbils que té un objectiu d'entre un 15 i un 25% de les seves ventes que provinguin de vehicles electrificats dintre de 5 anys. Nivell Rodanko és un rate francès que explota centres comercials i és un dels rates a nivell europeu que més certificacions d'edificis verds de la màxima categoria té dintre del seu portfoli. O Apple, la companyia de telefonia mòbil, de dispositius mòbils, que té un compromís de tenir un 100% de les seves energies que provinguin d'energies renovables i a més reduir el pes de materials que siguin agressius amb el medi ambient dintre del seu portfoli de productes. La tercera categoria seria la gestió de residus. Per exemple, Suez Environment és la companyia a nivell mundial que té el seu mix de negoci està més enfocat a la gestió de residus tant sòlids com líquids. I per últim, dintre d'aquesta classificació, parlaríem de la innovació tecnològica i un exemple seria la companyia italiana Prysmian, sobretot dedicada a la fabricació de cables d'alta tecnologia per la indústria energètica i per la indústria de telecomunicacions. En definitiva, és un vehicle amb ADN propi que ve de la mà de la filosofia d'inversió de Caixa Enginyers Gestió, que no és més que centrar-se en models de negocis sòlids, balanços forts i una alta generació de caixa. Salutacions i fins la pròxima.